que les mariques, persones negres, les dones, bolleres, les trans, les persones no binàries, som aliades. O sigui, hem de parlar de què ens preocupa, què volem, cap a quin futur anem. I hi ha escolta? Hi ha voluntat d'escoltar? Gràcies a l'antropologia descobrim que els fenòmens relacionals són molt més complexos que això i hem de poder explicar-los de manera complexa i no donar solucions senzilles que no ens aporten res. Ma mare va faltar fa un any i per mi és un amor molt política. Ja ha desaparegut, pot ser la persona més important de la meva vida, no? Bueno, i el dolor també d'enfrontar-te a aquest insult del sistema i de l'Estat. Pot ser interessant, no sé si em ficaria jo en aquest fregar. Avui tinc a casa meva el Cristo Casas. Hola, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Com estàs tu? Bé, estic molt il·lusionat, Sí. perquè, amb els teus 2 llibres hem tingut com una estoneta per parlar-ne als mitjans on treballo, però tinc especialment ganes d'això, una miqueta més reposada, la conversa, amb més calma. Una conversa més profunda, sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu i rebenta amb el format, si vols preguntar alguna cosa, endavant, vale? Senta't lliure. El Cristo és antropòleg i periodista, també escriptor de 2 llibres, no? Podríem dir, de 2 llibres com a mínim. Sí, tens un assaig, el més recent, potser el que més ha sacsejat, i després tens el Power Ranger Rosa, que també va fer bastant soroll, però bueno, no és tan assaig, encara que potser profundament hi hagi molt de moviment, no? Però és un relat. Sí, és una novel·leta curta, però és veritat que, òbviament, ja tot allò que he desenvolupat després amb les pècores, d'alguna manera ja estava contingut a la novel·la. Cristo, has estat fa poc de vacances, no? Sí, he estat fa poc de vacances. Què tal? Com has tornat? He tornat amb necessitat de fer vacances de les vacances, saps? Sí. Aquesta sensació On has una mica estat? de que la vida ens atropella. Doncs he estat a les Illes Azores perquè sóc una mica friqui de la Macaronèsia. Aquest conjunt d'illes que hi ha a l'oceà Atlàntic, no? Que seria Cabo Verde, les Illes Canàries, Madeira i les Azores. Ah, vale, no sabia que tenien aquest Sí, nom. tenen un nom, les Illes Afortunades, Macaronèsia, les Illes Felices. Macaronèsia. I sí, em sembla... Bueno, soc molt friqui d'això, m'encanta. Lo típic que entres en un article de Wikipedia, vas a un enllaç, vas a l'altre, doncs em puc passar hores llegint sobre la Macaronèsia a Wikipedia i a la resta del deep web, a la web més profunda, descobrint per què hi ha un volcà en no sé quina illa no poblada de la Macaronèsia. És la meva fricada secreta, sí. I has anat aquesta vegada per primer cop? Sí, era el primer cop que estava a les Azores, jo ja havia visitat totes les Canàries, havia visitat Madeira i ara pues, vaig a pel següent arxipièlag a poquet, sí. Jolín, que guai. Doncs és probable que et pregunti coses perquè al juliol tinc previst un viatge per allà. Ah, mira, Per les molt bé. Azores, sí. Vaig a Lisboa a veure Kylie Minogue i Sí. llavors faré com transport. I ja directament, molt ja que bé. estic allà. Perfectíssim. Bueno, ja que estic allà, que en realitat a prop no està, però com que és com No. més fàcil volar des de Portugal. Bueno, pues mira, de Kylie Minogue a Nelly Furtado, que és d'allà, no sé si ho saps. Ah, és un sí? viatge interessant musicalment. D'on? també. De Madeira? De Madeira. No, de São Miguel. de São Azores. Miguel, vale, que és com Sí. la capital de les Azores, no? Sí, sí, sí. Mm. Sí, sí, és d'allà. Que Ho anava a interessant. dir. O sigui, que has estat així en plan amazònico una mica, no? He estat en plan muntanya, en plan oxigen, en plan color verd. Jo sóc d'un poble molt xicotet de la província de Cuenca. M'he criat sempre envoltant de muntanya. És un poble que està a 1.400 metres d'alçada. I és veritat que tot i que he escollit viure a Barcelona activament i ja fa 10 anys que hi visc aquí a aquesta ciutat, una cosa que trobo en falta és la verdor. És aquesta cosa de mirar per la finestra i veure una massa boscosa que va canviant de colors, que té 4 estacions, però jo m'estimo molt Barcelona, però ho he de dir, Barcelona no té estacions. I menys ara. I menys ara, tot i que portem 3 setmanes de pluja que ja estava bé perquè hem estat 2 anys sense veure ni gota, però aquesta sensació de certa connexió amb la natura, no? De que puguis veure des de la teva finestra o des del teu balcó una massa boscosa, una massa forestal que et connecti amb la terra, això ho trobo molt en falta, perquè jo, el poble on em vaig criar, de 120 habitants al mig de la muntanya, sempre m'ha alegrat el cor, no m'ha alegrat l'ànima, i per desconnectar una mica de l'asfalt i de la grisor, pues, aquest any he anat a fer senderisme per una illa. I què tal? Has tornat amb algun learning, alguna experiència, alguna anècdota? Doncs he tornat amb molts learnings, perquè jo sóc molt friqui de la Macaronèsia, potser més a un nivell geogràfic, i clar, quan arribes allà no són només trossos de roca que hi ha al mig de l'oceà, quan arribes allà són trossos de roca habitats, i hi ha un paisatge no només físic, hi ha un paisatge cultural, no? I m'ha sorprès moltíssim com són unes illes que, pertanyent al continent europeu, no? Hi ha un estat europeu com és Portugal, miren moltíssim cap als Estats Units, i m'ha sorprès molt veure aquesta mixtura entre una societat més d'estil europeu, no? I una societat més d'estil americà. I molt rural, entremig, també, perquè són pobles molt petits, no? Són illes com amb un poble de 3 persones aquí, 12 allà, no? El que veig sempre tal als maps. Però clar, estan a 4 hores de vol de Nova York i la migració d'aquelles illes sempre ha estat a la costa est dels Estats Units
i tenen aquesta connexió, no?, des d'aquelles illes tan rurals i amb unes tradicions, perquè són illes que a més estan molt distants entre elles, les 10 illes de les Açores, i clar, fins i tot tenen tradicions endèmiques de cada illa que no es coneix amb una altra, perquè hi ha molts quilòmetres, però que alhora tota aquesta profundor cultural estigui tan empapada de la cultura nord-americana és molt sorprenent de veure, s'ha de veure en persona. I ho has vist en l'urbanisme, en les persones? L'urbanisme, clar, l'urbanisme és típic urbanisme americà, que Sí. necessites un 4x4, un Ranger per anar de casa en casa amb un jardí enorme darrere, que això urbanística i èticament és terrible, perquè clar, el consum d'aigua, el consum de recursos que requereix un model urbà geparditzat, no? Una taca urbana que s'estén ocupant tot el territori, no és el mateix que, per exemple, estar a l'Hospitalet del Llobregat, que és la ciutat més densa de tot el continent europeu, no? I això sí, és molt curiós veure això a un lloc en principi europeu, no? Un paisatge tan típic de pel·lícula d'adolescents nord-americans. O sigui, tipus gated communities, aquestes urbanitzacions, tipus de Dones Tijeres? Amb totes les cases idèntiques, sí. Hòstia, no m'ho esperava, això. Jo tampoc. Que fort. I això Ha sigut molt curiós. A São Miguel. A São Miguel. Sí. Jolín. M'agradaria rebobinar una micona i anar al Little Cristo i preguntar-li què vol, què desitja, què demana, en què somia, què s'imagina. Little Cristo? Sí. Vols dir el jo xicotet quan estava al poble? Sí. Doncs mira, el Little Cristo volia ser corresponsal de guerra. Wow. I és una cosa que Little Cristo va tindre claríssima tota la vida. Els meus pares m'ho deien. Quan eres xicotet, te posàvem les notícies i te quedaves hores mirant el telediari. O sigui, per tu, si la resta de nens volien veure els dibuixos, tu ja eres un nen repel·lent que només volia veure el telenotícies i te selles a terra, com molt pegat a la tele, mirant les notícies internacional, mirant les bombes. I jo ho deia, jo estava al col·legi, estava a primària, i jo deia que volia ser corresponsal de guerra. A més ho deia així com molt repel·lent. Jo seré corresponsal de guerra. És que per la paraula corresponsal, no? Com que t'omple la boca. Corresponsal. I vas fer periodisme, no? I vaig fer periodisme, sí, inspirat per Almudena Ariza i per els grans corresponsals, per Olga Rodríguez, totes aquestes coses. I vaig estudiar periodisme amb aquest objectiu, però, bueno, crec que conforme he anat creixent he descobert que potser no calia anar-se'n tant al centre de conflicte i al final també hi ha xicotetes batalles que hem de poder lluitar aquí, no? I no tan xicotetes. I no tan xicotetes que també interessen des d'un punt de vista periodístic. Al final, tot i que no estigui exercint de corresponsal o de redactor, la meva feina, la feina que he fet, per exemple, a Amèriques Males, és una feina que no deixa de ser periodística, no? De fer una crònica, un retrat de com veig ara mateix el col·lectiu LGBTI o queer a l'estat espanyol, no? Quan apareix l'antropologia? És una segona carrera que estudies? És una segona carrera, sí. Jo vaig acabar d'estudiar periodisme a la Universitat de València, que és on vaig aprendre el català que parle a dia d'avui, perquè, com he dit, soc de Cuenca. I tan bé, parles tan bé, perquè sembles valencià. Sí, gràcies. Bueno, ja són molts anys treballant en català a diari, és la llengua vehicular del meu lloc de feina i per tant la sento també com la meva llengua. I vaig demanar una beca quan estava a l'últim curs de periodisme a la Universitat de València. Vaig demanar una beca per anar a Amèrica Llatina perquè tenia molta curiositat per formar-me'n allà, per viure a l'Amèrica Llatina i conèixer més de prop, en aquest cas el Cono Sur, no? Seria injust parlar de l'Amèrica Llatina com un ent homogeni perquè hi ha una decena o més de països. És més complex que això. Sí, és molt més complex, però en concret em van adjudicar anar a fer l'últim curs de la carrera a la Universitat de Buenos Aires, a la UBA. Què passa? Que a Buenos Aires no existeix periodisme i per tant havia d'escollir assignatures d'altres carreres que fossin una mica similars a les assignatures que havia de convalidar aquí a la Universitat de València. I per A o per B, la majoria de les que vaig acabar agafant eren assignatures de la carrera d'Antropologia Social i Cultural en allà. Em vaig enamorar, vaig descobrir que m'havia equivocat per complet sent periodista. De què et vas enamorar? De l'antropologia. De l'antropologia o d'algun argentí? Perquè allà hi ha un mestizaje i jo no he vist gent més guapa que a Buenos Aires. Amorosament no vaig tindre gaire sort a l'Argentina, però me vaig enamorar de l'antropologia i quan vaig tornar a l'estat espanyol vaig decidir continuar estudiant-la, però a distància, a través de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, perquè jo havia de treballar, perquè les coses com són, a casa meva mai han abundat els diners, havia de treballar sí o sí, i em vaig prendre com un hobby doncs, treure'm aquesta segona carrera, això a un ritme de 5-6 assignatures per any, espaiet, o sigui, m'ha costat lo meu, però ho he gaudit més que estudiar periodisme infinitament. Però perquè imagino que ja t'inquietaria el comportament humà d'abans, no? Clar.
Sí, i també perquè segurament jo a casa meva no sabia que hi havia una disciplina o una branca acadèmica que consistia en estudiar el comportament humà, no? De fet, em passava que quan jo li havia d'explicar a ma iaia o a ma mare què és l'antropologia, em costava molt trobar una definició de què feia exactament, no? I jo, per exemple, recorde sempre que a ma iaia li posava l'exemple, doncs, per nosaltres aquí a Occident el negre és el color del luto, però, per exemple, quan hi ha del dol, quan hi ha una mort als països asiàtics, sobretot als països de l'entorn de la Xina, el color de la mort és el vermell, o per exemple pels països de majoria musulmana és el color verd, no? I jo li deia, l'antropologia consisteix en estudiar per què aquests colors estan connotats de manera diferent en cada societat, o per què per nosaltres el sí és aixecar i abaixar el cap, no? Era una reducció molt simple, però també era una manera de compartir temps amb ma iaia també, no? D'explicar-li quines eren les coses que m'agradaven, no? I arribar a un punt. Però sí, segurament sempre m'ha interessat molt el comportament humà i a la casa on vaig créixer pues, pensava que el que més s'assemblava a reflexar aquest comportament humà era el periodisme i ja de ben gran vaig descobrir que hi havia una ciència específica que és l'antropologia. És que m'interessa moltíssim, de fet, porto anys donant-li voltes a tornar a estudiar i aquesta és la carrera que més m'interessa, la veritat. Per mi ha estat un regal descobrir-la i aprendre-la amb tota la crítica que hem de fer de l'antropologia, que és una ciència que ha estat etnocèntrica molts anys, que ha estat eurocèntrica absolutament i que ha estat també una branca acadèmica que s'ha instrumentalitzat per justificar el racisme, per justificar la xenofòbia, per justificar la superioritat racial dels europeus o de les persones blanques, però bueno, també és una branca que ha fet moltíssima autocrítica i que s'ha deconstruït moltíssim, no? Bueno, com tot, no? Els inicis sempre són com una miqueta d'anar per casa, no? Els inicis del feminisme també eren molt qüestionables, no? Els inicis de l'antiracisme també eren bastant qüestionables ara en perspectiva de dècades. Clar, també segurament perquè les persones pioneres, no? de les branques d'estudi o dels calaixets en els que col·loquem els estudis, segurament sempre han estat persones que tenien el poder adquisitiu per poder iniciar aquesta branca. I llavors molta menys mira. Una mira molt més reduïda, gent que segurament confonia els seus interessos de classe amb els interessos de l'acadèmia. Llavors, amb aquest zoom in cap al comportament humà tant individual com col·lectiu, hauràs vist i hauràs entès les seves contradiccions? Mira, jo crec que el més màgic i el més bonic de l'antropologia, fent zoom in a les contradiccions de l'ésser humà, és que descobreixes que dintre de les contradiccions hi ha noves contradiccions i fas més zoom i hi ha noves contradiccions i hi ha contradiccions tancades en contradiccions. I crec que el més maco de descobrir l'antropologia és que l'ésser humà i la cultura, no? Que és el producte essencialment humà, som infinitament complexos. I això ens ajuda sobretot a poder combatre les afirmacions simplistes, no? O a poder combatre aquelles persones que ens donen explicacions molt senzilles a fenòmens molt complexos. Gràcies a l'antropologia podem evitar caure en explicacions aquestes com els negres són X, els maricons són Y, les bolleres són Z o les persones migrants venen a treure'ns la feina, no? I del mateix mode crec que gràcies a l'antropologia també podem evitar caure en aquestes solucions senzilles que ens està portant ara, per exemple, una extrema dreta en auge, no? Que et diuen la solució perquè tothom tingui feina és expulsar els migrants que ens roben la feina. La solució perquè tothom tingui llar és expulsar els migrants que ens roben les llars, no? Gràcies a l'antropologia descobrim que els fenòmens relacionals són molt més complexos que això i hem de poder explicar-los de manera complexa i no donar solucions senzilles que no ens aporten res. Clar, però el que passa és que veig que aquesta acceptació de les contradiccions sovint en el nostre ecosistema, que al final, reconeixem-lo, és els entorns progressistes, d'esquerres, a vegades és abrumador veure la falta d'acceptació d'aquestes complexitats que hi ha i la constant generació de conflictes i de poques ganes d'escolta que hi ha precisament per no entendre això. Sí, a més jo crec que un problema que tenim en els entorns progressistes, en l'esquerra tant institucional com l'esquerra del carrer, l'esquerra associativa, l'esquerra organitzativa en l'última dècada, crec que com hem fet uns discursos molt identitaris, no? Situats sobretot la identitat de les persones com el motor
de les polítiques i les reivindicacions, és que també han construït aquestes identitats com a uns éssers de llum purs, i uns éssers de llum que no poden tindre contradiccions, uns éssers de llum que no poden cometre errors, no? Unes víctimes perfectes. És com que havien de demostrar-li a la societat que mereixem drets perquè hem estat unes víctimes impolutes, no? Sí, que no tenim draps bruts. Que no tenim draps bruts, que no tenim contradiccions, que no fem coses malament. Com que vols dret, d'acord, però a canvi de tindre drets has d'accedir a tot aquest xantatge de ser la víctima perfecta, no? La víctima potencial perfecta, perquè no tots som víctimes no és real, ni ho som això. a tota l'hora, i això no és real. Jo crec que el cas paradigmàtic, per dir una cosa recent i mediàtica, és Carla Sofia Gascón. Vull dir, és absolutament ridícul la quantitat d'exigència, la sobrecrítica i la recerca exhaustiva que s'ha fet en les seves xarxes de fa 10 anys, de fa 15 anys, per veure si era una persona trans perfecta o si era una persona trans a la que li podem fer retrets. Pues segurament a totes les persones trans, com a tots els maricons, com a totes les persones negres, com a tots els maricons trans i negres, però no, perquè de vegades les categories se solapen, tindrem contradiccions i hem fet coses malament, no? I crec que aquesta cultura que hem desenvolupat a l'esquerra els últims anys, al progressisme, de que les víctimes són pures i són intouchables i ningú pot parlar malament d'elles, ha estat contraindicat perquè el que ha acabat fent és obligant a les persones a comprometre's amb una puresa que és inassolible. No? I que de cop, si tu no has de tindre cap contradicció, no has de tindre cap pecat, no has de tindre cap vici ocult, perquè com ho tinguis ja no ets mereixedor o mereixedora o mereixedori de drets, no? I crec que és una cosa sobre la que hem de reflexionar, i per això jo sempre parlo de que hem de fer una aposta per uns discursos postidentitaris. Les identitats han estat útils, no ho negaré, ens han servit en el passat per assolir nous drets, però potser a 2025 hem de pensar ja en una aposta que ens interpel·li a totes, a tota la classe treballadora en la seva diversitat, molt més enllà del concepte identitari de la puresa i de la no contradicció i de la perfecció. No? Sí. A part, nosaltres com a homes homosexuals també habitem uns ecosistemes i doncs, naveguem unes dinàmiques, no? Que les pots esquivar més o menys, però de vegades no pots esquivar-les, que també, ostres, em fa molta pena, ara que jo ja m'estic acostant als 40, em fa molta pena com ens podem ajudar tan poc i escoltar tan poc, no? La identitat aquesta és superpura, no? Com que soc marica, però com que soc marica deconstruït i body positive, no puc tenir ningú complexe. Llavors, clar, si em blanquejo les dents o em poso injertos, llavors ja estic donant-me d'hòsties i no ho puc reconèixer. En el meu dia a dia, saps que òbviament s'ha de mirar, s'ha d'obrir la mira, però en el meu dia a dia, en el meu entorn, veig aquesta cursa d'obstacles i gent frustrada i gent amagant coses i gent com, no, amb ansietat de tapar i d'uns tabús que dius, mare de Déu, 2025. I sobretot perquè és molt poc transformador. A mi em preocupa això. La clau no és tant que si jo a nivell individual em blanquejo o no em blanquejo les dents. La qüestió és tant que puguem tindre una conversa honesta entre totes, de que tenim un complex amb les nostres dents, de que tenim una pressió social que ens fa complexar-nos de les nostres dents, i que si tenim els recursos o tenim l'oportunitat, o fins i tot de vegades no els tenim, però prioritzem perquè ho considerem millor per la nostra salut mental o el que sigui, ens blanquegem les dents, a nivell individual no som culpables de res. Això em passa molt, per posar un exemple, amb l'assaig Mariques males, males pècores, no? Que un dels punts de la tesi és que el matrimoni igualitari va desactivar d'alguna manera moltes de les lluites polítiques del col·lectiu, no? Que ens vam acomodar, vaja. Clar. I llavors la gent em diu, però aleshores els mariques que es casen ens han traït. No, en absolut. La meva crítica no és cap a les persones que es casen, la meva crítica és cap al matrimoni com a sistema institucional, cap al matrimoni com a estructura que se'ns imposa, no cap a les persones que escullen el matrimoni, que no els queda més remei que casar-se o que creuen que casar-se és el seu objectiu personal. No és així. La crítica és sempre a les estructures, i no es tracta de que la gent deixi de casar-se o que la gent es divorciï de cop universalment, sinó de que puguem tindre una conversa honesta sobre les conseqüències de que el matrimoni sigui l'objectiu que ens imaginem per a totes, no? Pues conseqüències com el sistema hipotecari, conseqüències com el mode en què està dissenyat el món de manera que te sigui impossible viure a soles, no? Que totes les facilitats que et dona o els avantatges fiscals que et dona l'Estat passin sempre per la constitució d'una família. O la simple obsessió de trobar parella, també, no? O la simple obsessió de trobar parella i els complexes, tornant a les dents blanques, que ens genera no tindre una parella, com si fóssim persones que no estem acabades, persones que no
Exacte, i que que no només tenim un són vàlides projecte. quan trobem el partner, Exacte, no? que la nostra media validesa és naranja. només quan hem comprat el pack sencer. Sara Torres també ho deia molt quan, no? que ella qüestiona molt la monogàmia i treballa molt sobre la qüestió de la monogàmia, i hi ha un podcast també on ella diu, i m'agrada molt aquest paral·lelisme, no? que s'hagi trobat amb el mateix, que ella no està criticant a les persones que escullen tindre una parella o una relació monògama, que és vàlida i és perfectament respectable, que ella està criticant la monogàmia com a sistema que s'imposa, no? I crec que és això, amb els complexos, amb el d'estar deconstruïts, s'espera aquesta perfecció de, bueno, com jo m'he deconstruït tot, no tinc complexos o no faig cap acció que pugui semblar políticament contradictòria amb el discurs que tinc. I jo crec que realment lo rellevant i lo transformador és que puguem tindre el discurs, que puguem tindre la conversa, que puguem tindre el debat. No si després jo em poso o em trec pit, em poso o em trec greix si tinc els recursos. Clar, jo en el meu cas crec, jo soc una persona que tinc molts complexes del meu cos, però no tinc ni els diners per fer-me una liposucció. Vull dir, però que és que si me la fes no invalidaria el meu... No, crec que no. Ara estic en un punt que no. M'ha costat. Hi ha hagut tot un treball també d'acceptar-me a mi mateix físicament. Un treball interior que et possibilita, no, afrontar-te als teus complexes, perquè més que res em sento molt identificat amb el que estàs dient, i que et permet que alguns te'ls pots com saltar. Però sí que és veritat que tots és impossible, oi? Tots és impossible. Oi que sí? Clar que sí, sí, sí. És que em trobo amb això, saps? Amb la gent que... Tu també ho deus veure a les xarxes com X, no? Que algú fa un glow up, no? Que després també podem entrar en com són les dinàmiques de relacionar-se i els vincles i els grups i les manades, no? I els guetos. Sí. Però sembla que algú no pugui prendre una decisió de transformar el seu cos si és això el que ha desitjat sempre, no? I que sigui, doncs, gordo traicionero, no? Això m'ho he vist en el nostre entorn, de dir, jolín, aquest recelo per aquesta persona, perquè simplement s'ha fet unos 2 anys de CrossFit i li han crescut pits i bíceps. Clar, i sobretot també són els discursos que tingui aquesta persona, no? Perquè jo podria entendre la crítica, no? Si, per exemple, alguna persona que ha estat molt grossa fa un glow up, com dius, no? Fa 2 anys de CrossFit i de cop comença a fer bullying o a insultar altra gent que no ha fet el mateix procés que ell o no ha escollit el mateix que ell. Aquesta és la cosa. Clar, és com tu fas que impacti en el teu entorn. Clar, sí. Clar, això seria un traïdor, no? Alguna persona que està assenyalant als altres. Però si tu amb el teu cos, i això no estic parlant, ja podria sonar molt individualista, però no ho és en absolut, és com podem lidiar amb les relacions que generem amb el nostre entorn, no? Perquè si jo visqués en solitud absoluta i no em relacionés amb cap ésser humà, jo no tindria complexos sobre el meu físic, seria com no tindre mirall a casa, seria com no tindre espills. Exacte. Si jo tinc complexes és perquè ens miren altres. Clar. O sigui, no som qui som el que veuen la resta, no? I cada cop més. Sí. I la identitat és això, no? Quan jo parlo de postidentitarisme és que hem de sortir d'allò de que la identitat és una veritat que està en el cos, no? És com que si a tu t'escarben en el cos acabaran trobant la teva identitat, que és una veritat inscrita aquí. I no és així, la identitat està entre tu i qui et mira. O sigui, la identitat no està aquí dins. Ara mateix tu m'estàs llegint com a marica, però la meva identitat està entre nosaltres. És la mirada que tu fas sobre mi. Aquí no hi ha res, aquí no hi ha ni marica, ni hetero, ni res, això és un cos. No? El significa la mirada de l'altre, el cos. De fet, en aquest cas també del món, no? De com et dinamitzes i de com et relaciones bidireccionalment amb el teu entorn i amb el món. Exacte. Per això crec que l'activisme i a l'intentar canviar el món, que tu i jo estem rodejats de gent que ho intenta fer, els dos ho volem fer i està molt bé, està molt interessant. Depèn del dia. També, exacte. Hi ha dies que simplement vols White Lotus o la Isla de las Tentaciones i anul·lar-te i ser una meva, no? Però crec que realment el poder transformador és que no t'ho quedis en el tuit, no? Que no t'ho quedis inclús en la veu alta, sinó en com això ho apliques al teu entorn més proper, perquè si no al final és pura pose, no? Sí, bueno, i que si només és un relat, no? Que tu publiques a X, que és molt fàcil escriure, llançar i te desentens de les implicacions que té això, de les conseqüències que té, és una pose i és també una cosa molt egòlatra, no? És com una... Bueno, és que no pot passar sense que jo digui la meva opinió sobre aquest tema, no? Que ha d'interessar a tothom i tal, quan jo crec que es tracta més aviat de construir ponts i de trobar el que et deia abans de que l'important és la conversa, l'important és el debat i el que tu planteges, no? De deixar una piulada, això no és una conversa, això és un monòleg i els monòlegs no transformen res, per molt que puguin ser molt interessants, i pots llegir a gent que pensa molt bé i dius, però el guai és posar aquests discursos en conversa amb altres discursos, crec jo. És que em resulta inclús adorable a vegades quan ho veig fora, perquè a mi també m'ha passat, jo també he sigut una mica boca xancla i de soltar titulars, però em fa especialment, em pica i m'abruma
veure doncs, això, no? Com que hi ha gent que s'autoconvenç de que sóc això, de que estic fent això, i al final només ho estàs dient, no ho estàs fent, perquè potser doncs, estàs fent aquest titular de que ets la persona més, amb més responsabilitat emocional del món i a mi m'has tractat com una merda, no? Això és una cosa que suposo que et deu passar a tu també, no? Que et trobes com gent que està com canviant el món i la teva interacció amb aquella persona va ser un drama. Clar, però això també, crec que també ho hem d'abraçar, és el que dèiem a l'inici, és lo de les contradiccions. Per això em sembla adorable. Clar, exacte, és com adorable. Pues que guai que estiguis tenint aquesta transformació, no? Que guai que estiguis sentint aquesta necessitat de canviar les coses. Probablement, fins i tot, que aquesta voluntat de canviar vingui de la culpa, no? Probablement aquesta persona és conscient de que no s'ha portat bé amb tu i diu, ostres, hem de canviar les formes en què ens relacionem, no? I està transformant-ho. I jo, sobretot, crec que hem de valorar molt la voluntat de canviar i la voluntat de transformar-se, no? Venim també d'un ambient progressista i d'un activisme progressista o d'esquerres que crec que moltes vegades davant les contradiccions o davant dels errors o davant de les males praxis ha respost amb l'aïllament, no? En dir, aquesta persona li va fer no sé què a X i per tant queda exclosa del col·lectiu, no és benvinguda en els nostres espais i no la tornarem a veure mai més. Aleshores, tu a aquesta persona li estàs negant la capacitat de transformar-se. Correcte, sí. Li estàs negant, no? O sigui, jo crec que l'associacionisme, l'activisme ha de ser també una mica, no compassiu, perquè és com vertical la compassió, però generós, horitzontalment, no? I poder tindre converses i poder transformar i excloure gent dels espais no ajuda a transformar res. O sigui, No, total. També és veritat que inclòs dins dels entorns doncs això, que tenen voluntat transformativa, també el capitalisme està envaint-nos cosa mala, perquè també és interessant, no? Les perspectives de que les coses es poden canviar des de dins, no? I de que al final la cultura de masses és i no la podem evitar i potser es poden fer coses des de dins. Però clar, el que acompanya sempre amb això sempre és aquesta cosa de instrumentalitzar, fiscalitzar, quantificar, no? I l'altre dia em trobava un altre cop amb un top de persones LGTBI més influents, o no sé si era també que vaig veure, bueno, per no comptar los Forbes, no? Les 50 persones menys de 30 de Forbes, no sé què, o les 50 persones més poderoses de la indústria del cinema, vaig veure l'altre dia. Vaig pensar, quina cosa més horrorosa. Parlar de poder relacionat amb art. Absolutament horrible. És tot el rato com Drag Race, competició, la llista de los más premis. Sí. Competiu entre vosaltres per ser la víctima perfecta. Sí. Fixa't que això que pensem que és tan nou i que és tan de l'ara ja ho denunciava Clara Zetkin. Clara Zetkin era una filòsofa que fa més de 100 anys que ha mort. Militant marxista, estalinista d'Alemanya, no? O sigui, estic parlant prèvia a la Primera Guerra Mundial. I aquesta dona parlava de les 10.000 dones de dalt. Ella es considera una de les precursores del feminisme marxista o del marxisme feminista, depèn d'on vulguis posar l'accent, i ella parlava de les 10.000 dones de dalt. No? El que te venia a dir era la lluita de les 10.000 dones més riques, la lluita de les 10.000 dones més poderoses, la lluita de les 10.000 dones més importants i més rellevants del món no m'interpel·la i no m'interessa el més mínim. O sigui, utilitzava el concepte com a crítica. Exacte. A ella el que li interessava era construir una lluita feminista i de classe amb totes les dones treballadores, no amb les 10.000 més poderoses. No? I crec que moltes vegades en això de la instrumentalització o la fagocitació de les lluites socials per part del capitalisme caiem en aquest error de creure que el fet que una persona queer o una dona o una persona negra, dona i queer arribi a una posició de poder, no? En plan un Barack Obama o algo així. O guanyi un Òscar, no? Sí, totes podéis. O guanyi un Òscar o el que sigui, ens alliberarà a totes, no? És com que si de cop hi ha una persona queer rica, serà caritativa i compartirà la seva riquesa amb totes les persones queer i o inspirarà a que tothom s'hi converteixi, no? Que això pitjor encara, no? Que tu pots començar el teu propi Òscar en un garatge, no? Sí, bueno, és el que es veu, no? Sí. Sí, crec que això és una trampa. Bueno, és la trampa de quan el debat que plantejaven Nancy Fraser i Judith Butler sobre representativitat o redistribució, no? És això, és quan escollim... Jo crec que necessitem les dues coses i que necessitem més representació queer, més representació de persones racialitzades, de persones TISCA, que mai es parla, de persones neurodivergent. Crec que necessitem més representació. Persones TISCA? Discapacitades. Discapacitades, vale. Discapacitades pel sistema, no perquè siguin discapacitades. Pensava que era algo tipus FLINTA. Algo nuevo. Bueno, un acrònim que no és que siguin nous, però a vegades per abreviar, que és una cosa també que a mi m'agrada molt. No, DISCA, tullido, cojo, crip... Crec que la representació
ajuda a gent que també s'ha travessada per aquestes circumstàncies a saber que pot existir, no? I que la seva existència, que no està sola, que no som illes, que som un arxipèlag, que estem envoltades de gent similar a nosaltres. Però si no hi ha redistribució no serveix de res, és a dir, no es tracta només d'aparèixer a sèries de Netflix, es tracta de tindre condicions de vida digna, es tracta de tindre accés a un habitatge, es tracta de tindre, bueno, un treball no perquè sóc abolicionista de la feina, però mentre calgui treballar, com a mínim tindre el mateix dret a treballar i a rebre una remuneració digna que la resta de persones, no? Si no hi ha redistribució de riquesa i només hi ha representativitat, no guanyem res. I aquí caiem en l'error d'aquestes llistes, no? Dels 50 mariques més importants. I després que pues tenim un ministre d'Interior marica, que què ha fet per les mariques? Què ha fet per les mariques a Madrid que estan sent perseguides per anar de Chill? Què ha fet per les mariques que intenten travessar la valla de Ceuta i Melilla? Què ha fet aquest home? Perquè a mi no em consta que hagi fet cap política que sigui meritable pel col·lectiu. No? I tot i així cada any, com no? En el catàlogo de Hall of Fame, maricas más influyentes del mundo mundial, clar. Pues una trampa més del capitalisme. Llavors, com creus que podríem acabar amb aquesta trampa o equilibrar aquesta necessitat de supervivència, però sense una mica del que va el teu últim assaig? Sí. Però la resposta màgica és complicat, eh? No existeix. Jo, sobretot, com l'assaig és això, és una aposta postidentitària, no? I és una aposta per oblidar-nos de quines són les fites que es plantegen els 10.000 de dalt i parlar una mica entre quines són les fites que ens interessen a les milions que estem a baix. Jo crec que, sobretot, hem de deixar de parlar tant del qui i hem de començar a parlar més del què. Perquè quan parlem del qui, les mariques no tenen llar, guai, vale, és una afirmació generalment encertada, però interpel·la a la resta de mariques. Les persones negres no tenen drets laborals, és una afirmació generalment encertada, però interpel·la a les persones negres. No? Si en lloc de parlar del qui parlem del què, de no tindre treball és un problema, no tindre llar és un problema, no tindre, no sé, envellir dignament és un problema, que segurament tothom, a més. Que li passarà a tothom, si tenim sort, o sigui, ens tornem vells, és que està anant bé la cosa, o sigui, és molt més preocupant no tornar-se vell perquè l'alternativa és molt més lletja. No? Si parlem del què, segurament podem interpel·lar a gent més enllà dels nostres límits, del nostre calaixet identitari que hem construït, perquè envellir dignament és algo que ens interpel·la a les bolleres, a les persones migrades, al tio de classe treballadora cis-hetero i blanco, que també té preocupacions, perquè els homes cis-hetero blancs espanyols i de classe treballadora també tenen problemes, també no poden pagar el lloguer, també els fan fora de les seves feines, també se senten insegurs, també se senten insegurs, també tenen pors, i segurament si els parlem d'accés a l'habitatge o si els parlem i entendrà que les mariques o les persones negres o les dones o les bolleres, les trans, les persones no binàries som aliades si parlem del què. O sigui, hem de parlar de què ens preocupa, què volem, quin futur, cap a quin futur anem. I hi ha escolta? Ara que has reposat 2 anys a l'assaig, hi ha voluntat d'escoltar? Jo diria que sí, jo soc optimista. No soc optimista de mena, soc una persona prou pessimista, però em treballo ser optimista. Jo crec que sí que hi ha escolta. De fet, per mi una cosa molt maca és que Maricas Males ha tingut molt de públic femení. Molta dona que ha vingut a les presentacions, també segurament perquè he participat en molts podcasts que busquen aquest tipus de públic, no? Però han vingut moltes que em deien, pues te vaig escoltar en Amiga Date Cuenta, pues te vaig escoltar en Ciberlocutorio, pues te vaig escoltar, no? I venen i m'interessa molt perquè he trobat reflexions que jo faig, tot i no ser marica, però que també m'interpel·len, no? Sobretot hi ha molta unió amb les dones en la qüestió de la culpabilitat per tindre una sexualitat activa, no? Perquè les mariques són promiscues i les dones són ninfòmanes, no? Si estem orgulloses de la nostra sexualitat, i a través d'aquí, per exemple, he trobat una conversa molt honesta i molt interessant. Amb dones hi ha una resposta activa. És veritat que amb homes cis-hetero ho he vist menys, però clar, potser hem d'arribar als gimnasos. Clar, hem d'arribar als gimnasos. Als bros, però és que potser he de fer jo l'esforç, no? També, no sé, aquesta cosa d'esperar a que vinguin ells a una cosa que no els interpel·la. No. A lo millor llavors és que has de fer un Maricas Males més mainstream per fer-ho des de dins. Podria, com ho però veus, fer un més Barbie? mainstream que Maricas Males, que s'ha publicat ja en una editorial super mainstream, no sé. Però, per exemple, Greta Gerwig fent el Barbie, no? I fent, jo crec que una bomba que encara no ha explotat.
Jo crec que serà amb les generacions, que l'aniran veient a casa, que les nenes ho veuran amb la iaia... Això Clar, potser sí. Bueno, no ho havia vist mai des d'aquí. O sigui, jo No? m'ho vaig passar tet amb la pel·lícula, me vaig divertir molt, però no havia pensat en que podia ser una pel·lícula que provoqués una transformació en la masculinitat, no? Que, bueno, per què no? Perquè va d'això, literalment. Jo crec que sí, però com a largo plazo. Com que vam anar a veure la Chicas y Maricas, no? És com que ni he pensat en que un tio te la pot veure i dir, ostres, pues puedo no ser un Ken, no? Clar, per això jo crec que és més amb el llarg del temps de quan ja estigui a plataformes, de que la gent la posi, de que la tieta amb la sobrina, amb el tio, saps? També jo crec que un problemeta que té Barbie i que té moltes coses, inclús Maricas Males, que aquest és que són massa camp. Ja. Hi ha una mirada hetero, no? Hi ha una mirada masclista que entén aquelles coses que estèticament són femenines o són camp o són exagerades, són histriòniques, com a que no poden ser serioses, com a que no poden tindre un missatge de calat, no? Com a que és només superficial i superflu. No? Jo, òbviament, poso en valor lo camp i poso en valor lo histriònic i poso en valor tota la ploma i tot el marabú i totes les lentejueles I tot lo del nostre kitsch, discurs, no? i I tot lo lo lleig, kitsch, inclús. lo lleig i la purpurina, Però per arribar potser més però lluny és cert hauríem de... que potser és una barrera estètica cap a certs públics, no? Ja que ells s'apropien dels nostres codis i s'han començat a pintar les ungles i a pintar els cabells de colors, Sí. potser nosaltres també hauríem de fer el viceversa. S'han començat a posar pitillos en 2025, nosaltres hem tornat al pantaló ample, no? Exacte. Ja, sempre estem també una mica en les antípodes, així no ens trobarem. Però jo ho veig com una oportunitat, ho he vist molt clar, ho he vist molt clar. Crec que si tu estàs obert a fer una miqueta de vendre't una mica i adaptar els códigos per a tots els públics, a lo millor la bomba realment acaba fent el seu efecte el més lluny i el més ampli possible, que aquí sí que ens agradaria, no? Que arribés a un bestseller, una cosa que realment està generant uns missatges tan transformadors i tan radicals. A mi m'agradaria veure-ho. Pot ser interessant, no sé si em ficaria jo en aquest fregau, O però... en una sèrie no? Convertida en sèrie, com el Jo Adicto. Sí, bueno, mira, Jo Adicto és una sèrie que està arribant a molts públics que qui pensaria, no? O sigui, sí, jo encara no l'he vist acabada, tinc molt poc temps lliure últimament, però em consta que el proper capítol que em queda per veure, que és el de la família, a la gent li ha causat molta incomoditat. Sí, és molt dur. És que qüestionar la família també és un temazo. A part, just precisament, la xitxa més gran és entre ell i el pare. Clar. Llavors, get ready. Bueno, pues pilla't un dia d'aquests que tinguis... Ganes de plorar, no? D'enfadar. Bàsicament. No sé. Bàsicament. Sí. Tornem a rebobinar. Abans m'has parlat de la teva àvia, de com li explicaves antropologia també a la teva mare. M'agradaria que m'expliquessis una miqueta el terreny de la relació amb elles, de com han vist també la teva evolució, la teva transformació en catalana. Bueno, tant ma iaia com ma mare són dones migrants, o sigui que no els sorprèn en absolut la meva transformació en catalana. És migrants de Cuenca a... Ma iaia va migrar durant la Guerra Civil de Cuenca a Bèlgica, com molta gent que fugia de la fam. Bueno, durant la Guerra Civil, no durant la postguerra. Durant la Guerra Civil la pobra era un nadó. Power Ranger Rosa. Power Ranger Rosa, efectivament. El Power Ranger Rosa està dedicat a Laura i Eugènia, que són les meves àvies, les meves dues àvies. La gent no s'espera que una àvia es pugui dir Laura, però la meva es diu Laura, era la menor de 13 germanes i potser pues, no quedaven més noms ja al calendari quan li van tocar posar-li el nom a ella, perquè les germanes a més tenen noms impossibles com Eusèbia, Marcelina, Otiliana, Sinforosa, i de cop quan arriba a ma iaia, la número 13, Laura. No? Van dir, bueno, posem algo simple. Ella va migrar a Bèlgica, de fet totes les germanes van migrar de l'estat espanyol fugint de la fam, de la província de Cuenca, i ma mare ja neix a Bèlgica. Torna a l'estat espanyol quan tenia 17 anys, perquè uns 5-6 anys després que mori Franco, còmodament, en un llit, ma iaia va decidir tornar al seu país d'origen. No van tornar a Cuenca, van tornar a València, i ma mare va tornar amb elles perquè dels seus germans era l'única menor d'edat i no tenia més remei que tornar. Per tant, ma mare arriba a l'estat espanyol amb 16 anys, abandonant l'institut. Ma mare mai ha estat funcional en llengua castellana escrita i, bueno, tot i ser una persona que ha migrat d'un altre país europeu i provenir d'una iaia, no? D'una família espanyola, el cert és que ma mare va tindre sempre unes problemàtiques per ser una dona migrant. Era francòfona, parlava castellà d'aquella manera, no tenia formació reglada i això ha influït molt en la seva vida i ha influït molt també en la nostra vida com a fills seus i ha influït molt en la meva obra. No? Jo sempre dic que el fet que ma mare ens hagi criat sola a 3 criatures, sempre treballant en bé,
òbviament, m'ha conduït a tindre el discurs de classe que tinc avui dia i també a tindre el discurs, jo crec, interseccional que tinc, no? Perquè al final jo he vist a una dona patint les conseqüències del masclisme, les conseqüències de la xenofòbia i les conseqüències del classisme tota la meva vida, no? I aquesta dona s'ho deixava tot perquè no ens faltés un plat de menjar o perquè no ens faltés un llibre als seus fills, no? Damunt la taula. I ara m'he emocionat una mica, però bueno. Normal. A part, quan va marxar la teva mare? Com? Fa poc? Sí. Ma mare va faltar fa un any, ara farà, en 11 mesos, i per mi és una mort molt política. I m'explico. Ma mare, com he explicat, treballava sempre en B, no? Tenia feines, pues, bueno, ja netejava escales durant una temporada i quan era la temporada de la collita a València pues, collia taronges. No? Aquestes dues feines són feines que per lo general a l'estat espanyol es fan en B. O sigui, no estan declarades. I a part un calendari que no paren tot l'any. Un calendari que no paren tot l'any, clar, ma mare no ha tingut vacances mai. Són feines en B i això vol dir pues, bueno, que no tens drets laborals. O sigui, és que ni tan sols tens contracte. I amb això ha viscut ella, amb petites feines, amb netejar escales, amb 3 o 4. De fet, quan eren xicotets ens portava a fregar escales amb ella perquè no tenia on deixar-nos i me'n recordo que ens donava un poal amb una fregona al meu germà i un altre a mi i ens deia, vinga, feu una carrera aviam qui neteja amb la fregona les escales abans, no? I així li traiem una mica de feina de damunt. I clar, ma mare, ara farà 8 anys, va començar a tindre un dolor entre el pit i el braç i bueno, la cosa es va allargar. Tenia un dolor, tenia una incomoditat, després es va transformar en un dolor més constant, llavors va anar a per analgèsics, llavors els analgèsics ja no funcionaven, anava més el dolor. I seguia treballant. I seguia treballant. I ma mare mai, no, nosaltres dèiem, hauries d'anar al metge, ui, t'has de mirar això, encara estàs queixant-te d'això, vinga, va, anem al metge. I ma mare sempre era, no puc anar al metge, perquè en les feines en B, molta gent no ho sap, però és trist que no se sàpiga perquè estan molt generalitzades al nostre estat. Si tu faltes un dia a treballar és un dia que no cobres. Tu allà no tens una nòmina mensual. Tu quan acabes la teva jornada laboral o la jornada setmanal, si és el cas, te donen un sobre amb el diner en efectiu, aquest traspàs de diners no ha existit, no està enregistrat enlloc, i si tu has faltat un dia, no tindràs aquells diners, els 30 o 40 euros de merda que siguin, que no és un dineral el que es cobra al dia. Ni drets tampoc associats de baixes, ni de vacances, ni res. No pots anar al metge, no pots agafar-te una baixa, tot això no existeix. Si ho fas, simplement te quedes sense feina i no tornaran a comptar amb tu. No? I ma mare, per aquesta por a no perdre 30 euros d'un dia, mai va anar al metge fins que el dolor va ser insuportable, als 3 o 4 anys de que comencés la molèstia. I quan va anar al metge li van fer les proves que calia i li van dir vostè té un càncer de mama en metàstasis òssea, fase terminal, no hi ha res a fer. Clar, és que si va aplaçar-ho tant... Clar. I la qüestió és, si ma mare hagués sigut rica, o si ma mare hagués sigut lleugerament més rica, hagués tingut una feina en A, hagués tingut una feina reconeguda, ma mare hagués tingut formació... Exacte, o una xarxa també de dir, doncs, vale, jo vaig a aquesta associació a veure si puc lluitar per això mentre els coneixements, els recursos... A ma mare li haurien detectat el càncer de mama a temps. Però ma mare, jo sempre dic, la causa de la mort és càncer de mama, metàstasis òssea, però el diagnòstic és classe treballadora. I això no només li ha passat a ma mare, li ha passat a moltíssima gent. I sistema podrit. Un sistema podridíssim, clar. I no és només això, perquè hi ha coses que fan encara més mal que això, no? Clar, quan ma mare té una metàstasi òssia, això implica una degradació muscular i una degradació dels ossos que va creixent, va perdent mobilitat, primer en el braç, després una cama, després les dues, es queda en cadira de rodes, no? Entre que li decreten la fase terminal i li fan diverses quimios, diversos tractaments experimentals i finalment passa a millor vida, malauradament farà un any, ma mare va anar degradant la seva vida, no? La seva dignitat. Bueno, la vam intentar mantenir entre els 3 fills, el més dignament possible, 3 fills de classe treballadora també, que no caguem diners. Malauradament. I vas poder tu aquí... estar Sí. A prop? Vam estar a prop, vam estar molt a prop d'això, tinc la tranquil·litat que la vam poder acompanyar, però és veritat que demanàvem recursos a l'Estat, no? Una prestació per dependència, no? Perquè ma mare es va quedar paralítica, calia dutxar-la, calia netejar-la, no? Una dona que a més havia sigut autònoma, valentíssima, tota la seva vida, no? Veure-la amb 56 anys que cal canviar-li el panyal és una cosa molt forta. I zero? Sí, te diuen, clar, fes aquest paper, fes aquest altre, no sé què. Per mi un dels moments més dolorosos és que ma mare va faltar l'11 de maig de 2024 i ens arriba l'acceptació de la seva prestació per dependència, no? Perquè puguem pagar els costos que genera una persona paralítica 3 mesos després de que ella falti. I l'havíem demanada feia 4 anys. És que és fortíssim. Clar. És que
És el rizo del rizo de És el lo que rizo que del està el rizo. sistema. La parsimònia i la patxorra aquesta burocràtica que... Absoluta. Bueno, això no I que puc trobar ningú exemple més... És un insult, pràcticament. Vull dir, quan tu reps una carta a nom de ta mare 3 mesos després de que hagi faltat, l'obres i et diu t'hem concedit una prestació de 200 euros al mes, que ni tan sols són milions d'euros, 200-300 euros al mes. Fes el formulari no sé qui per començar a rebre-la i a sobre et diuen, no? Quan truques i dius, mira, he rebut això, tens dret normalment a que te facin un pagament retroactiu, no? Des del moment que la vas demanar, si és acceptat, i diuen, no, ara has de fer un altre procés per certificar que ta mare ha mort i que per tant s'ha d'aturar el pagament perquè si comencen a pagar-te haureu de tornar els diners que comencen a pagar-te, Sí, més i un gincana. altre paper més per reclamar que et paguin lo retroactiu i això d'aquí 2 anys ja veiem si us ho paguen o no. Més obstacles. Tot això és un insult a la classe treballadora. I que normalment no tens energia emocional per tirar... Com has gestionat aquesta ira, aquesta ràbia contra això? Ha sigut un any molt llarg, ha sigut un any molt dur i ha sigut un any de replantejar-se moltes coses de la vida. Jo també m'ha coincidit potser amb una etapa convulsa. L'altre dia veia aquest vídeo de l'Albert Lloreta, no? Aquest que ha vist tothom, de hi ha un atac al cel i ningú vol mirar en aquest atac al cel. Si no l'has vist, el recomano, s'ha fet viral a l'Instagram, no? Que estem vivint en aquesta hipernormalitat de que estem fingint que tot el que està passant és normal. No? Estem veient un genocidi en directe, estem veient a Donald Trump a punt d'iniciar un règim feixista, retirant drets que consideraven superconsolidats. Estem veient Europa ordenant el rearme, dient-li als ciutadans que guardin aigua i medicaments per 3 dies per si ens ataca la URSS. Deien l'altre dia, la URSS es va dissoldre el 1988, de què estem parlant? Clar, i tots intentem actuar com amb normalitat, aviam si passa, no? Hi ha aquesta taca sobrevolant-nos, la mirem de reull però no la mirem directament. I clar, tot això m'ha coincidit una mica amb la mort de ma mare, que era una mica com afegir-li a la hipernormalitat que ha desaparegut pot ser la persona més important de la meva vida, no? I el dolor també de totes aquestes merdes que van passar al voltant, no? D'enfrontar-te a aquest insult del sistema i de l'Estat. Exacte, totalment, enfrontar-se a això. Són molts dols junts. Són molts dols junts i jo crec que a mi m'han ajudat molt, fixa't tu, a reposar molt el meu discurs. Perquè jo he estat molt actiu a xarxes, jo he estat molt actiu i Maricas Males també està escrit amb un to com molt de cridar a l'acció, no? I no en renegue, i jo he après moltíssim i jo m'he format a Twitter el que no m'he pogut formar a casa meva perquè a casa meva no hi havia llibres. O sigui, els meus pares de classe treballadora, quan em veien demanar els llibres de Harry Potter de xicotet, els semblava una marcianada tindre un nen que en lloc de sortir al carrer a jugar volia llegir a casa seva, no? Una marcianada, i també ho van fomentar, mai em van negar dins de les seves capacitats comprar-me llibres. Però, sobretot aquesta part que et comentava abans, que crec que des de l'esquerra, des del pensament progressista, des de l'activisme als carrers, hem de fer un pensament sobre les coses tan categòriques i les coses fins i tot tan punitives, de vegades. Per mi ha sigut aquest any el gir absolut, no? El pensar, ostres, ma mare ho ha passat fatal. Ma mare ha tingut una història com a dona migrant de classe treballadora que ha criat sola 3 fills, que ha treballat tota la vida amb ell, molt dura, però ma mare mai va perdre la compassió, no? Mai va perdre la voluntat de que les persones del seu entorn que li feien mal canviessin, mai va perdre la intenció dintre de ser una dona, ja et dic, sense formació ni res. Ella tenia molt clar el concepte segona oportunitat, el concepte confiar en els nostres, el concepte només els nostres ens salvaran. Sí, potser el meu germà és molt problemàtic, però és el meu germà i ell en els moments durs estarà aquí, no? Dic ella, els meus germans no són problemàtics, però el meu tiet. Com que ella tenia els certs conflictes que existeixen a les famílies de classe treballadora, no? Però que tenia clar que tindre una conversa, no? I que tendir un pont era molt proactiu a segon i llarg termini, no? I jo, per exemple, sí, vaig sentir moltíssima ràbia perquè mai em va arribar la prestació a temps, sobretot per donar-li a ma mare uns últims anys més dignes, no? Per poder, si ens arribava la prestació, podíem comprar-li una cadira de rodes millor, perquè és tot un tema, la cadira de rodes te la compres tu, per poder comprar-li coses, no sé, un matalàs que no li produís ferides a la pell perquè havia de passar molt de temps estovat al matalàs, no? I els matalassos comercials que tenim, quan estàs moltes hores allà, te generen ferides i es necessiten matalassos específics, sabons
fons específics, una grua per la dutxa, o sigui, moltíssimes coses que l'Estat no et proporciona o que et proporciona el 50% i que nosaltres necessitàvem la prestació perquè ma mare tingués uns últims anys dignes. I jo crec que a Mariques Males o Males Pècores hi ha tota una part molt centrada en envellir dignament que està influenciada per ma mare i jo crec que tot aquest últim any des del seu dol he pensat molt en això, en cuidar unes d'altres, perquè bueno, hem cuidat molt els meus 3 germans i jo de ma mare i he vist la potencialitat política de la dependència, de les cures i sobretot d'entendre que depenent, no? Ja que parlem d'identitats, dependre d'altres és l'única identitat que transitarem totes. Perquè la identitat negra, la identitat bollera, la identitat marica, la identitat classe treballadora, són identitats que transiten algunes persones i que altres no. Però dependre, ser éssers que depenem del nostre entorn, que tenim febleses, que tenim vulnerabilitat, que en algun moment necessitarem algú altre, no se'n selva ni el més espavilat. I crec que la identitat dependència m'ha ajudat molt a reposar el meu discurs i a intentar enfocar-ho des d'un altre lloc. Sí. Que interessant això, Cristo. O sigui que suposo que estàs rumiant coses noves, no? Sí, estic rumiant força coses. Ara mateix estic escrivint una novel·la que em venia de gust tornar a escriure ficció. Una novel·la on les cures estan molt al centre i la dependència està molt al centre. Però amb aquest discurs reposat, la veritat és que tinc moltes ganes de veure'l, No és perquè no m'agradés el Cristo més sorollós i ja saps que les poques enganxades que hem tingut per Twitter han sigut sempre això, transformadores i molt, molt enriquidores, però em quedo amb això, amb que se t'ha relaxat una mica el discurs i aquests aprenentatges que han sigut una mica cruels des de fora, però que no? Els has agafat com de cara i no de cul, doncs a veure quin és l'output, no? L'outcome, quin és el bueno, i si no hi ha outcome tampoc passa res, perquè sobretot he après jo alguna cosa i que tampoc fem totes les coses per produir contingut. No, totalment, però a part d'això, que segurament surt alguna cosa, també veure i interactuar amb aquest Cristo, pues em sembla com que me apetece. Així que, no sé, gràcies i enhorabona perquè, no sé, veure que d'una cosa amb tan poc de temps ja li estàs donant aquesta volta, crec que, no sé, també és una cosa com de persones poc privilegiades i precàries, no? Que no ens ha quedat una altra, però que no tothom s'hi posa de cara. També hi ha molta gent que sempre és ai, no, o jo soy así, o queixant-se, i m'alegra veure que, mira, de forma intuïtiva i sense pensar molt, m'acosto i em deixo atraure per persones amb les que això m'uneix i m'emmirallo. Així que estic molt content de la conversa d'avui. I ens veiem aviat, Cristo. Ens veiem aviat i molt, que compartim ciutat i no ho sembla. I ens tornem a seure aviat. Exacte. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Un plaer.